Posa't bé el llacet del cap, nena. Mama, per favor, no em tornis a dir nena. Té, pren-te una pastilla. Les cames juntetes. No utilitzis diminutius quan parles amb mi, és ridícul. No et posis així, boniqueta meva. Però, mama, tinc 16 anys. 14, nena. 16, mama, 16. Mira el DNI. Es van equivocar quan te'l van fer. Però què dius? Afronta-ho, m'estic fent gran. Vols una piruleta? Sí. No, mama, para. No vull una piruleta, vull que afrontis que m'estic fent gran. Si seus aquí, després anirem a comprar nines. Vale. No, mama, no m'agraden les nines. Doncs cuinetes. Mama, tinc 16 anys. Surto cada divendres i dissabtes fins les 5 del matí. Surts fins les 11:30, fins les 11:30. Són les 5, però tu retrases els rellotges. Mama, bec, m'emborratxo cada cap de setmana. Arribes marejada massa voltes als cavallitos. Caballitos? Gin tònics, mama, gin tònics. O gominoles. No, són drogues. Sí, prenc èxtasis. És per això que tinc al·lucinacions. Tots els nens teniu molta imaginació. Mama, mira això. Ui, què és aquesta picada? No és cap picada, és un xupetón. Però, nena, què fas? Ui, Mira. haurem d'anar al metge que et miri aquest granet que t'ha sortit al pit. No és un granet, és un piercing, un piercing. I això no és una taca de naixement, és un tatu. Les taques de naixement no diuen nacía pel vici. Mira la titella. Ui, quina nena més maca! Mama, no sóc verge. Bé, jo també jugava a papes i a mames, és inofensiu. He estat amb homes, amb més d'una alhora. Són jocs de nens. He anat al llit amb la meva millor amiga. Bé, mira, pren-te una altra pastilla. Però què són aquestes pastilles que em dones sempre? Res, tu pren-te-les. Pastillas para retrasar el crecimiento. Pueden provocar enanismo, encefalopatía estática, crisis nerviosa, tendencias homicidas y adicción. Mira que bé li van al Joselito. ¿Joselito? Sí, el niño, el ruiseñor, el de la voz de oro. Però si va acabar yonqui. Bé, a tu també t'agrada l'hípica, no? Mama, yonqui, no joque. Això dels cavalls. Sí que li agradava el cavall, Va, sí. canta com ho feia ell. Que no penso cantar. Canta! Molt bé, nena. Posa't aquí i digues la frase. La nova nina chochona és lo más. Molt bé. Que mona. Vols una piruleta? Vale. La llepo. No ho sé, tu mateixa. Si la llepo em dones el paper. Possiblement. Està el llep a la piruleta.